La terrassenca Clàudia Alcaraz té 24 anys i és una de les 13.300 persones que han fet aquest any les oposicions per a metge intern resident a tot l'Estat. El MIR és un requisit per obtenir el títol de metge especialista i poder exercir al país. L'examen arriba després de 6 exigents anys de carrera, pel volum de matèria a estudiar i la constància necessària. Més que difícil és que has de ser molt, molt constant i li has de ficar moltes hores des del principi. I això et prepara una miqueta per lo que és el MIR, que després al MIR has d'estudiar tot el que has estudiat a la carrera, ho has de tornar a estudiar tot i aprofundint una miqueta més, perquè l'examen MIR, la dificultat, està creixent moltíssim. El viatge comença aviat. Abans de la universitat, qui vol dedicar-se a medicina ja sap que necessitarà molt bona nota de batxillerat i selectivitat, i és clar, també a la carrera. La preparació del MIR comença només 2 setmanes després d'acabar la universitat. La majoria s'apunta a una acadèmia i el procés dura de juny a gener, amb 10 o 12 hores diàries d'estudi. La Clàudia en feia moltes a la Biblioteca Central, sobretot als simulacres d'examen. Jo crec que aquí és una mica on neix la dificultat del MIR, que la matèria no és tancada, és de les poques oposicions on no tenim una matèria tancada, sinó que et poden preguntar qualsevol cosa relacionada amb la medicina, amb la bioètica, amb la investigació, amb el que tu vulguis. I a més que sempre, encara tinguessis els apunts al costat de l'examen, mai sabries exactament si estàs responent bé la pregunta, perquè es valora molt el criteri de cada persona per avaluar si seràs bon metge o si pots dedicar-te a això o no. El proper 26 d'abril es farà l'assignació de places. És el moment clau per al seu futur professional. En el seu cas, dubta entre cardiologia i pediatria com a especialitat. Tot i que ha aconseguit molt bona nota, la Clàudia no sap si podrà aconseguir la plaça que vol, perquè dependrà del que estigui disponible en el moment de la tria. Si resulta que tu pots haver tret el número 10 del MIR, però que si l'1, el 2 i el 3 volen el mateix i hi ha 3 places en aquell hospital, t'has quedat sense. I aquesta és una mica el joc, diguéssim, amb el que juguem. Començarà a treballar després d'un moment molt tens en la sanitat. Malgrat les mancances, considera que és un sistema sanitari privilegiat, sobretot per la qualitat de l'assistència dels professionals que hi treballen. El que depèn de nosaltres, jo crec que es fa molt bé a Espanya. I jo vull participar-hi, com ho han fet els que són més grans que jo i els que han demostrat amb la pandèmia que, tot i que els recursos han sigut extremadament limitats i ridículs en algun cas, crec que els sanitaris han respost de manera fantàstica i jo estic molt orgullosa de formar part d'aquest col·lectiu.